Aquesta és una gravació de Consciència i Psicologia Integral per realitzar una sessió guiada de Mindfulness. Per a més informació, visita el web conscienciaipsicologiaintegral.cat. Situa't en una postura còmoda, ja sigui assegut en una cadira o coixí de meditació. Procura que l'esquena estigui recta, amb un lleuger estirament, però sense excessiva tensió. També pots realitzar la meditació estirat, però si creus que t'adormiràs fàcilment, és recomanable que la facis assegut. Pots tancar els ulls o deixar-los lleugerament oberts. La proposta per a aquesta 7a setmana és que triïs 2 meditacions de les que has practicat fins ara i dediquis entre 20 i 30 minuts diaris a la combinació escollida. A més, realitza la meditació de l'espai de respiració en 3 minuts, 2 vegades al dia i quan ho necessitis. Pots reproduir els àudios de les meditacions que hagis decidit practicar o utilitzar aquesta pista d'àudio com a referència temporal per a realitzar-les pel teu compte. A continuació, sonarà el bol tibetà i el podràs tornar a escoltar als minuts 10, 15, 25 i 30. Aprofita el so del bol com una invitació per adonar-te d'on està situada l'atenció en aquell moment i per ancorar-te altra vegada amb l'instant present.
Aquesta gravació ha estat realitzada per Roser Tordera, partint del programa de teràpia cognitiva basada en mindfulness del llibre Mindfulness, guia pràctica para encontrar la paz en un mundo frenético, dels autors Williams i Penman. Aquesta gravació s'ha realitzat a l'obrador de so de Cal Masell, amb l'ajuda del Martí Ballús. La música utilitzada és d'Ani Choying Drolma, concretament la cançó Om Mani Padme Hum, del disc Inner Peace One. Per a més informació, visita conscienciaiPsicologiaintegral.cat.